proposta de creació d'una comissió no permanent d'investigació sobre l'aeroport de Castelló, sol·licitada pel grup parlamentari d'Esquerra Unida. Aeroport sense avions, aeroport fantasma, escultura de 24 metres d'alçada, megalomania a Castelló, són alguns dels qualificatius del New York Times, de Telegraph, de Guardian o de Le Figaro. El Partit Popular va imaginar-se un Castelló on tots fórem jugadors de pàdel, com Aznar en Playetes, ens passaríem el dia en el balneari de Marina d'Or, pujats en la muntanya russa de Mundo Ilusión, aprenent hindi en la ciutat de les llengües i entrenant-se al golf amb Sergio García. Els castells en l'aire, el fum que ens han venut. I alguns pensen que vostès, del Partit Popular, pobrets, s'han equivocat i que van començar la casa pel sostre i que pensaven que l'aeroport funcionaria. Que ingenus! L'aeroport ha sigut un gran negoci per a alguns. Sense rentabilitat econòmica per a la ciutadania, per a la majoria, perquè un aeroport que ha costat més de 155 milions d'euros, algú haurà guanyat diners amb aquesta història, no? Fomento de Construcciones y Contratas, Lubasa, PGP, Bancaixa, Caja Madrid, ¿no? Una comissió d'investigació que determine de qui és la responsabilitat d'haver-se gastat 30 milions d'euros en publicitat d'un aeroport que no es pot utilitzar, sense acreditar la necessitat de la despesa ni la determinació del preu de contracte, i sense analitzar el possible benefici obtès per l'aeroport de Castelló. No ho dic jo, ho diu la Sindicatura de Comptes. 8 anys veient el Vila-real jugar amb una samarreta d'un aeroport que no existia. I què me diuen, senyories, del mig milió d'euros per a falcons i furons? I dels 5,5 milions del Servei de Seguretat? I dels 35 milions que costa mantenir la infraestructura cada any? I dels més de 100.000 euros a l'any del sou del director de l'aeroport de Castelló. Su grupo solo ha intentado poner piedras en el camino para que este aeropuerto nunca llegara a realizarse. Y ahora, bajo una serie de insinuaciones, vaguedades e insidias, pide una comisión de investigación. Pues mire, señoría, siento decirle que mi grupo no va a aceptar su propuesta y vamos a votarle en contra a la misma. Per 36 vots que sí, 44 vots no, es rechazada la comisión. S'alça la sesión. Un any de la inauguració s'han omplit pàgines i pàgines de l'aeroport sense avions. Però així ningú ha assumit cap responsabilitat. Carlos Fabra continua sent president d'Aerocast, malgrat ja no ser president de la Diputació de Castelló. Continua sent president d'Aerocast, malgrat ser el personatge més fos de tota la història de la política castellonenca, malgrat ser el protagonista del major desgavell econòmic de la història de Castelló, malgrat que un jutge li ha demanat una fiança milionària pels seus suposats delictes de corrupció. Per a saber per què Alberto continua mantenint a Carlos de president d'Aerocast, tal volta fa falta també aquesta comissió d'investigació.